Cinc cotxes aparcats en dos restaurants de Santa Eulàlia han patit aquest mes robatoris amb força mentre els seus conductors, normalment comercials d'empreses, dinaven a l'interior de l'establiment. No són els únics de la vall del Tenes, perquè, segons la policia local, també se n'haurien comès amb vehicles estacionats en restaurants de Bigues i Riells del Fai i Lliçà d'Amunt. Almenys un dels cinc robatoris perpetrats a Santa Eulàlia estaria relacionat amb la detenció per part dels Mossos d'Esquadra de tres homes i una dona d'entre 23 i 29 anys, acusats presumptament de 12 casos similars més denunciats les darreres setmanes a les comarques de l'Anoia, el Bages i el Vallès. Els Mossos van iniciar la investigació a principis de maig arran d'un robatori a l'Anoia. Els agents van determinar que els fets estaven produint en aparcaments d'àrees de servei o restaurants propers a vies ràpides, com autovies i autopistes. Els autors actuaven durant el migdia, quan els propietaris dels vehicles dinaven al restaurant, operaven de manera coordinada i accedien als pàrquings en cotxe. Els lladres trencaven un dels vidres del vehicle i sostreien els objectes que els interessaven. Mentrestant, un dels integrants vigilava i esperava dins del vehicle per fugir ràpidament. El 18 de maig, els Mossos d'Esquadra van localitzar i detenir tres dels presumptes autors a Sant Fost de Campsentelles, després d'haver comès un dels robatoris al pàrquing d'un restaurant de Santa Eulàlia. L'endemà es va fer una entrada al domicili dels arrestats, on es va localitzar la quarta integrant de la banda. En l'escorcoll, i gràcies a les denúncies dels propietaris, es van recuperar alguns dels objectes sostrets. El cas continua obert. No es descarta que els detinguts estiguin implicats en més casos comesos arreu de Catalunya. Entre el 20 i el 21 de maig van passar a disposició del jutjat d'instrucció en funcions de Guàrdia de Mollet del Vallès i Badalona. Estan acusats de robatori amb força a l'interior de vehicles i pertinença a grup criminal.